Benvinguts a la seu de l'Assemblea Nacional Catalana de Lleida, de Ponent. Vale. Avui tenim el goig de presentar-vos un llibre de Joan Carles Mestres, que ens explicarà la seva vivència com a pres polític molt recent, perquè va sortir de la presó el 2018, o sigui, quan vam fer el referèndum el 2017. Aquest senyor pues, està en presó en aquell moment. La minoria és silenciosa. Vale, sí. Presenta el llibre el Freddy Bentanach, conegut vostre, vale? Que és un li toca fer això. Sí, sí, últimament m'estim més la cultura que no pas d'activisme, no, no ho entenc. Vale. Ja veieu la gent que som a la sala, és un divendres a les 7 de la tarda, i tot i amb això, déu-n'hi-do la gent que estem. Vol dir que... Avui no jugué al Barça, l'altre dia. Vol dir que el que digui que el xuflé ha baixat, que l'independentisme està acabat, i que aquests catalans no fan res, simplement recordar-li la frase de l'M. Rajoy, aquell que no sabíem qui era, que els catalans hacen coses, però sí, els catalans fem coses, continuem fent coses, i evidentment no ens deixarem torcer el nostre objectiu, que és la independència, ni ens deixarem vèncer, i el que fa més de 300 anys que hi ha gent que n'ha estat lluitant i que ara ens han passat el moment. Vale? Vol dir que amb aquests ànims de lluita i de no dimitir mai del present que ens ha tocat viure, vale? Vol dir que seguim endavant i aquí vull una mostra per saber història recent també on venim, per saber cap on volem anar i que haurem de lluitar per aconseguir-ho. Però bueno, estem segurs de que estem disposats a lluitar per aconseguir-ho perquè l'objectiu s'ho val i endavant sempre. Mm. Vale? O sigui que... Bé, som-hi. Vols dir alguna cosa? Ens ho presentàvem molt bé. Bona tarda a tots. Gràcies per haver vingut. Avui em torneu a veure a mi. Avui no vinc jo a presentar cap llibre meu, sinó un llibre de l'amic i company Joan Carles Mestres. A més, és més... És un llibre molt interessant, perquè explica les seves vivències de presó, tenint en compte que aquest senyor no l'ha considerat pres polític. I el seu cas, podríem dir que és un cas polític. Perquè el van fotre 9 anys a la presó una colla de feixistes que el van involucrar en una cosa que ell era innocent. I és una putada, per parlar en plata, que un senyor passi 9 anys de la seva vida, 9 anys, eh? Jo em vaig passar 5 i em queixo, i ell em va passar 9 seguits, eh? I ell explica en aquest llibre doncs, totes les seves vivències, més les explica des d'un punt de vista no polític, que és molt interessant de mirar-ho, sinó humanista, de les amistats que va fer allà dintre. Ella parla igual, parla d'un atracador que va conèixer, com parla d'un assassí de no sé on, però els va conèixer com a persones, els va ajudar, els va, fins i tot els va fer del que fos, d'escrivent, si no sabien escriure. I per això és interessant aquest llibre, per això. El company Joan Carles Mestres, evidentment, com el seu llibre podeu veure, hi ha la bandera negra amb la creu, és independentista, és un gran independentista, però ell ens explicarà millor que ningú com va viure aquesta vivència i encara després farem una mica d'intercol·loqui entre ell i jo, li he de fer alguna pregunta. Bueno, perdi, que li passa. I això, doncs aquí us deixo amb el Joan Carles Mestre, que ell us explicarà aquest llibre que és molt interessant. Molt bé, gràcies. Doncs bon vespre i bona hora. Moltes gràcies, Freddy, per les teves paraules, les puntualitzacions. Els teus 5 anys, a temps de veure, les condicions multipliquen per molt els meus 9 anys. I això que és un gran independentista, suposo que ho dius per l'edat, independentista gran, no? Però bé, doncs moltes gràcies també, Ibar, un honor i un plaer que siguis aquí presentant a l'acte i també perquè, no ens enganyem, perquè fas que pugi l'assistència o directament que hi hagi assistència. No m'han veritat el dia del meu llibre. Ja comprarem un altre dia. I gràcies també a l'ANC de Lleida i Ponent, per l'organització i les facilitats que m'ha donat per poder presentar el llibre aquí. Gràcies a tots, extensibles, a tots els assistents, molt agraït, perquè a més té mèrit que jo entenc que aguantar-me a mi una estona xerrant, que per això es posa que avui bàsicament he de parlar jo. Ja veig algú que badalla, i al final... No tallis, bueno, o talla't una mica que no n'hi hem engegat. Va, sento tot el llibre. Sí, que just comencem, i sí, també veig cares de molts coneguts, gent de confiança. Per cert, tothom és de confiança avui aquí, no? No hi ha ningú que sigui del CDI. Bueno, no ho sabem. Ja tinc una botxa aquí al braç i ja m'hi havia de fer directament. No, perquè a més és Carnestoltes i pot passar desapercebut, no? Un exemple,
No, ja pot ser, ja. No? Ara, primer cop suposo que tots, ningú no ha dit, al contrari, sou tots bona, molt bona gent, doncs gràcies per acompanyar-nos i comencem. Jo era un fan, bueno, suposo que he interpretat que volia imitar el Carles Porta, sóc un gran fan de la sèrie, ho era, un gran fan de la sèrie Crims, bàsicament perquè quan arribava a casa volia veure si em trobava algun conegut, no? Veure qui em trobava de la presó, i dic, hòstia, a veure qui surt avui, qui no surt avui, no? I espero que us agradés la sèrie, si us agradava Crims, us agradava el meu llibre, i si no, també. De totes formes, he de comentar que jugàvem a l'avantatge per diverses causes. Una, que ells podia permetre el luxe d'explicar en quatre capítols un crim. El cas de la Rosa Peral, va explicar en quatre capítols, jo pujava per les parets perquè volia veure el final, el desenllaç, i en canvi al revés, jo si cas he d'explicar quatre crims en un capítol, perquè si no, ja no sé quatre pàgines, serien 4.400. I també tenia una cosa, ara no voldria enganyar ni decebre ningú, però potser heu vingut enganyats. Perquè jo us he de dir francament, una confessió. Heu vingut no a la presentació d'un llibre, sinó a la presentació d'un no llibre. Ja bàsicament, ja parlant de crims, ells jugaven amb l'avantatge que tenien un escenari, tot era filmat, i jo quan ja vaig anar a la presó, jo de seguida tenia la idea d'explicar el que m'havia portat. Això des del primer moment, dic, això és com una novel·la, una història que jo vull explicar i la vull fer, i el que va venir a cap era explicar-ho en pel·lícula, perquè és la manera fàcil d'explicar com es van esdevenir els esdeveniments, bueno, com es van succeir. Després, si cas, intenté explicar perquè el llibre no l'he fet al final. Era el llibre que volia explicar. I coi, i em trobo que els dos dies ja dic, no, la pel·lícula no pot ser. Doncs, bueno, escrivem el que sigui. Fins i tot, només entrar, com va ser la cosa, que jo tenia la idea d'explicar no res de la presó, sinó el que m'havia portat, que recordo que a la llista que et deixen tenir, tens, quan tens la presó et deixen tenir 10 números de telèfon de gent normal, que en diuen, que no siguin candidats a president de la Generalitat, o que no siguin que no siguin terroristes, delinqüents, aquestes coses, gent normal que en diuen ells, bueno, bàsicament diuen que és que no puguis tu comunicar-te amb la víctima o amb la família, amb qui tens prohibit accedir, no? Llavors, un cop tenia jo la llista dels 10 noms que havia posat, hi havia un advocat, a qui no coneixia personalment, però que havia vist el televisor, perquè jo vaig tenir... El problema va ser a partir del 2006, vaig tenir unes topades, m'ho feixit, que per... Bueno, hablant en castellà, no? Una sèrie de coses que van acabar desenvolupant-se, deixant-se fins al 2009, i aleshores jo, el 2007, va haver una topada física, ja la primera, que el vaig denunciar jo, perquè fins i tot va voler llançar un gos a sobre, i vaig buscar advocats del rotllo. Clar, jo no... L'advocat que vaig tenir no era del rotllo. Ho va fer molt bé, diguéssim, que més aviat potser era de la part contrària, no? Però clar, com a professional, diguéssim, ho va més o menys, es va desenvolupar com havia de fer. Bé, diguéssim. Però clar, jo vaig buscar, vaig intentar buscar tres advocats, algun advocat que fos de la meva corda. I vaig intentar, doncs, parlar amb tots els partits de l'època. Esquerra, Convergència, havia partit del Europeu, el PI estava de ballada, vaig anar al Passeig de Gràcia, que d'unió, tenia un local allà al Passeig de Gràcia, que el conseller amb una mala lleta em va dir, no, ja no estan aquí, ja no hi són, ja, bueno, espanyol, ja no hi són, ja han desaparegut. I l'únic reglament, per exemple, es van portar molt bé, passa que anaven de bòlit, acabat de començar, i l'única persona, això és una mica al marge, però l'única persona que em va donar tres noms, amb noms i telèfon i tot, va ser una persona que ha estat molt criticada últimament, l'Alfonso López Tena, un tio molt bòlit, molt intel·ligent, després haurà dit el que haurà dit, haurà passat el que sigui, un tio molt llest, independentment del que després hi ha. No, llest ho era, i va ser, però és que... D'acord, aquí després ja ens esplaiarem. No dic res del senyor López Tena. Sí, és igual, sí. Últimament potser no ha estat el més encertat, el més acurat possible. Però l'home sabia de què anava. I a part d'aturar els autopistes, això doncs em va donar els tres números, que ja dic, altres partits, Esquerra em va dir no. Sí que potser en tenim algun, però és pel partit. Bé, doncs aquests advocats, jo vaig conèixer un, molt correcte, va dir, no, continua amb el que tens, perquè no volia jo fer interferències professionals, intrusisme, però bé, molt bé. I dels altres dos, no els vaig arribar a conèixer personalment. A la presó, una persona delegada per a mi va contactar amb aquesta segona persona, no li va semblar bé, no li va semblar gaire correcte, i el que jo tenia d'interès, que estava a la llista, no vaig arribar a parlar mai, tot i després amb el temps no ens hem trobat, però hem parlat diverses vegades perquè ha estat a punt de portar-me diversos casos, no ha calgut al final, és igual. Un fins i tot va ser quan vaig haver d'anar a casa de la meva mare, quan va venir que vaig coincidir després del tenedori, i bueno, ell va dir, jo et faig un paper perquè hi puguis anar, perquè jo no podia ni anar a casa, perquè el problema
de la presó que hagi... Jo he acabat d'escriure... Però no deixen sortir. És el problema de la presó. No, no, el problema és que no té... L'únic que et poden prohibir és la lliure circulació. Després t'ho prohibeixen tot. Ara explicaré per què. Mira, va bé per continuar amb l'advocat, perquè si no m'acabo enrotllant i acabem parlant de la construcció de les piràmides, no? Doncs aquest home, molt correcte, i jo li vaig trucar a la presó, ja dic, els 100 dies de ser la model, li truco. Tot, dic, jo vull escriure el que m'ha portat, jo vull escriure un llibre. Faré un llibre i d'aquí 2 anys en parlem. I jo no recordo exactament, això no el 2009, quan vaig entrar, si m'havia llegit, o vaig entrar, em van explicar el codi penal, que diu lesions, encara, si una baralla no et porta a la presó, llevat que sigui el sasso. Si no, són de 0 a 2 anys, si és lesions greus. De 2 a 5, si és amb armes de foc o amb atuells susceptibles de matar algú. I llavors passa a ser 2 a 5. Jo no sé si va ser pels 2 anys, que ens en posaran 2 anys, o perquè eren els 2 anys de presó preventiva, que dic, bueno, doncs m'hauran deixat sortir, perquè no poden tenir tancat més de 2 anys, i com que és innocent, la qüestió és que vaig dir, d'aquí 2 anys jo tinc el llibre, o es comença a escriure el llibre. I ella, amb tota la pura lògica del món que jo havia pensat, va dir, ah, molt bé, d'aquí 2 anys en parlem. Bé, no van ser 2 anys, van ser 9 anys, i d'escriure el llibre, res, ni una sola línia, perquè no es podia tenir un ordinador. Després, sí, no et deixen qualsevol altra cosa que no sigui que la lliure circulació. Tu pots treballar, pots estudiar, ben negre, pots fer mil i una coses. Ara, en teoria jo podia tenir ordinador, fins i tot em van canviar a la persona que havia d'anar suposadament, que on se suposava que podia tenir ordinador, i em vaig anar tot d'en ser traves. Fins i tot em van prohibir entrar a les aules de formació, mil històries. La qüestió és que dels 2 anys i escriure, amb ordinador vaig passar a 9, escriure així, vaig escriure un fotiment de papers, de documents, enviats a la Generalitat, al no sé què, això. Però no vaig arribar a escriure el llibre. El llibre que volia escriure, que no era aquest. Jo, el llibre, aquest vaig trigar molt de temps a escriure'l. I de fet, no volia escriure per dues raons, bàsicament. La primera, perquè ho considerava efectes col·laterals. Tu si ets independentista català, ja no dic radical, ni que vas a manifestacions o que tens significat o pel que sigui, et poden enxapar i anar a la presó. Ells no diuen independentista, diuen... Bueno, a mi em van arribar a qualificar gairebé de terrorista, no havia matat ni una mosca, però gairebé... Bueno, la qüestió, aquest és un tema que dius, ja està assumit, ja entra dins del PAC. Entra dins del PAC i m'hi haurien de posar l'alarma, segur. Bueno, i la segona raó, que és més bastant substancial, molt natural amb el tema de la col·lateralitat, és a dir, hòstia, a la quantitat de represaliats que hi ha ara, mira, precisament avui llegia doncs, que l'Alexis, bueno, els d'Operació Judes els porten sota el Real. Hi ha 1.200 persones que si estan pendents, jo he parlat amb molts d'ells, sempre els intento animar. Llavors, jo no volia donar la impressió que, encara que ho pintis molt bé, ah, que si està molt bé, no sé què, i quan molt bé, que no sé què, no volia donar la sensació que, quan parles d'un altre, sempre estàs parlant del presó i et poden malinterpretar, i la sensació de dir, hòstia, no diguis res, tu calla, no surtis, no et mostris, no signifiquis, que et fotran a la presó i mira, veus aquest? 9 anys, no sé què, i no oblidaré aquesta sensació. El que passa que, bueno, les circumstàncies m'hi han portat, no? Doncs res, aleshores va passar el temps, no volia escriure el llibre, vaig sortir a la presó, jo continuava la meva idea de voler explicar la història que m'he portat. Clar, jo quan vaig entrar no sabia el que m'esperava a la presó. Vaig entrar allí, ara em tiré una floreta, no estava previst, però la diré. Dic jo, a part que potser he tingut moltíssima sort en com anaven les coses, jo tenia la idea de que, mira, encara que em trenguessin la cara, no sé si heu vist la pel·lícula El nom del pare, sí. Que entra un de l'ira. Sí. No, perdó, no entra un de l'ira. Entra un d'aquells quatre de Guilford que els van enxampar perquè portaven grenyes i que havien de culpar algú de l'atemptat d'aquell del pap, doncs fotent allí a la presó sabent que no eren un munt d'anys. I llavors fins i tot va entrar un de l'ira que va dir, no, és que aquests pobres nanos no tenen res a veure, som nosaltres. I el que entra era un tio que estava allí per convenciment, tenia la ideologia política d'estar allí i diu, doncs ho assumeixo com a independentista, que a més ara se'ls pinta bé la cosa, i diu, però m'és igual, i allà l'amenaçava, tu ets d'aquests que em foten la bomba i no sé què, sí, sóc de l'Ira, què passa? Li foten una pallissa pel tio feliç, no? Llavors tu tens la força o la raó. Llavors aquesta gent a tots els he volgut animar, de que ara hi va anunciar la presó. Jo reconec que he tingut sort, perquè fins i tot ja avanço més coses. Jo perquè he escrit el llibre al final és per donar explicar el que és la presó, perquè la idea de la gent no pretén donar una solució definitiva de dir la presó és així o és així. Tothom ha viscut el que ha viscut. Però hi ha moltes lectures i aleshores, bueno, jo em vaig trobar al cap d'un temps, jo vaig sortir de la presó, encara no volia explicar el que era la presó, sinó que ja quan vaig sortir jo ja anava a sac pels jutges. I a la meva idea, jo tenia dos germis entre cella i cella. Un eren els jutges
dir jutges espanyols és molt llarg, tenen un acrònim aquí, i jo que l'altre gremi, que són els funcionaris de presons, que no em vaig esforçar gaire. Boqueres. Eh? Els boqueres, se'ls hi deia. Sí. Els sí. Boqueres. Però jo no he volgut fer servir cap argot de la presó per distanciar-me'n. Fins i tot els mateixos, no, jo ho trobo molt bé, els mateixos funcionaris, què, quan surt el xabolo? Jo no parlo, el xabolo no surt. El peludo, el xabolo, jadales... Tot això, jo no en parlo, jo... Parlo de l'arrota negra. Ah, hi era, i parlàvem. Però jo aquí marco la diferència, dic, bueno, tu seràs funcionari de presons o el que siguis. Tu parles com vulguis, jo no entro en aquest joc, no? I els funcionaris de presons, vull dir jo, esclar, és que una funcionaria de presons és molt llarg, molt més fàcil és posar les inicials, no? FDP, ja està. Va, doncs llavors ja vaig acabar. Vaig acabar escrivint el llibre, dic, quan vaig sortir, no parlava del llibre, ara entro algú, endavant, això sense vergonya, escolta, ara el que em sap greu és que no puc explicar tot el començament, però si cal, ja parlem un dia i més tard parlem, fem un cafè i ho parlem, no? Bé, doncs jo quan vaig sortir del llibre, després en parlem, vaig anar directe pels jutges i vaig escriure, sortir, doncs sortir no, perquè vaig estar una setmana de, en teoria, exiliat, amagat, perquè dic, hòstia, jo me'n vaig a Canàries, la sortida va ser de llibre, però el llibre de gent que em va... Però jo el president Puigdemont no li diu ni a la sabata, l'he de reconèixer. I llavors vaig sortir de la presó amb un cotxe, en lloc de canviar el cotxe vaig canviar de roba, agafar els documents i vaig fotre el camp. Jo ja havia esbombat per internet, amics meus havien explicat que m'anava a les Canàries a viure-hi, i ara vol. Està clar, tu marxes, però la policia sap que tens un bitllet de tornada, no? Després em van estar esperant una setmana allí de casa de la meva mare, que és on no puc anar perquè és on van passar les coses, amb el veí aquest, perquè després resulta que ja estic exiliat. I el problema, de fet, no és la presó, és el postpresó en el meu cas. Bueno, la qüestió és que jo vaig sortir i volia parlar dels jutges. I llavors vaig sortir i al tornar, perquè evident vaig tornar, era una catxa, això sí que era una catxa, de dir, me'n vaig i no torno perquè no m'estiguin esperant els sicaris que hagi pogut comprar la víctima amb els diners que hi ha hagut de pagar-li, perquè de sobre, català, no? Doncs paga. I em vaig anar una setmana, torno, i conyo, el primer dia entro a Facebook, ja, que la gent deia, tu també tenies Facebook? Però sí, què passa? És igual, tenia Facebook. Vaig crear una pàgina. És la 12+1, jutge sense pietat. No, els 12+1 no era superstició, ni volia cridar mal temps, ni fer cap lectura rara. Era senzillament que al llarg dels 9 anys de presó i els 3 previs, que diguéssim que és el meu procés de 12 anys, des que vaig tenir la primera topada fins que vaig sortir al presó, doncs vaig topar, i valgui la redundància, amb 12 jutges. 12 no, 12+1. 12 eren relacionats amb el que jo dic, el meu procés, el cas li dic el meu procés, en minúscula, el procés independentista és en majúscula, doncs aquests 12+1, que era d'un tema que no tenia a veure, però que va coincidir temporalment. Allò em vaig fer la gràcia aquesta de 12+1, jutge sense pietat. Vaig escriure una pàgina de Facebook, la publico amb nom i cognoms, perquè anava a sac, i dic, manta que no vaig, com si m'entanguen 10 més, tu. Aquest pel perill, no sé què, i els jutges donen molta joc, la veritat, i ja no només pels cognoms, perquè un tenia nom de drogadicta, l'altre tenia nom d'oranial. Bueno, la qüestió, jo poso uns noms i cognoms, ordre cronològic, amb el primer que vaig trobar, em recordo perfectament, 3 cognoms. Dius, home, què passa, que tampoc cal buscar lectures rares ni interpretar que si era un fill d'aquest o un fill de sa mare. No, els fills de sa mare són tots, el fill de la mare la coneixen, no? Doncs aquests... Tenien que no, eh? El pa, bueno, és igual. Jo els dic fills de sa mare, perquè per això no poden... Tots si són jutges, ja que no coneixen a sa mare. També. Bé, total, que escrivia els noms dels jutges i els 3 cognoms, perquè tenen la desgràcia, segons suposo que deuen tenir un complex, de dir-se García, López, Gutiérrez, com collons podia haver dit Quimedo o Bòmbara, no? Però es deien, llavors han de posar sempre el segon cognom, no? Fins i tot el que em va pujar de 8 o 9 anys és un del Tribunal Suprem que tothom coneix, que no aquella de Rodes, que té una història familiar. Aquest és un fill de la gran puta que Déu-n'hi-do, que no el crida mal. I el fill seu, Déu-n'hi-do, el fill té un grup de música que... I no em volia equivocar, potser, allà vaig potser de rectificar, però em sembla que aquest jutge que deia Rodes va ser d'una atemptadeta que li van fer un tret. Podria ser. No ho sé, no m'ho volia equivocar ara. Si veia que n'hi havia un de l'audiència que li havien fotut un tret i anava amb cadira de Rodes i tenia una mala gent. Hòstia, un número. Doncs vaig publicar aquest. Aquest. Vaig publicar això a la pàgina Facebook, posa-li a les 4 de la tarda, i a les 7 ja s'ha aparegut. Dic, coño, que no sé, jo ja hi he perdut el costum de... Te l'han denunciat. No, no l'havia denunciat. Dic, no ho sé, ho he denunciat una vegada. No, gràcies a que no em van denunciar. No, tu, a la pàgina. Llavors, si denuncia a la pàgina, la retira, Facebook.
segurament, perquè vaig tornar-hi i si la primera vegada havia estat 3 hores no estava 1 hora. Dic, no anem bé. Llavors ja amb el temps vaig dir, bueno, escriure un blog. Però el blog era de la Model, clar. Jo a la Model he entrat incomptables vegades, ho dic sincerament, per mi és un honor. Jo de visites guiades ja hi he anat a 2, de no guiades innombrables. Fins i tot amb un que havia estat a la Model, un amic meu, vam entrar un vespre que estava mig tancat, havíem decorat una pel·lícula, vam fer una pel·lícula i ens vam volar, que dius, tu ets conscient del que fas perquè tu saps que allí pots entrar però després sortir, igual no sols. Sort que quan ja vaig entrar de visita, diguéssim, hi havia mòbils, no? Bueno, no va passar res, però tenia fotos de nit, de qual, i fotos molt maques, i vaig fer un blog, però semblava més una visita turística que altra cosa. Sí, parlava de, mira, aquí és l'infermeria, el cau de la doctora Mengele, aquí és on et tallen el no sé què, i tot, però era, sí, era, parlava de les universitats, però també ho havia enfocat gairebé de la Model com una visita turística perquè no tenia fotos d'Orients, que sí que en tenia, fins i tot tenia alguna de dins de la presó, perquè algú em va passar una foto, que allà està prohibidíssim tenir mòbils. Allí han enganxat algú un mòbil i res. Una setmana tancat en una cel·la, que a sobre és un favor que et fan, que no hagis de baixar al pati i que puguis tranquil·lament dormir, quedar-te a la cel·la, estudiar, fer alguna cosa, més de profit que estar allí rere el sol, no? Però bueno, se suposa que et castiguen. Si teniu l'esperit d'humor i el temps de llegir llibre, veureu que les 4 vegades que m'han volgut putinejar, m'han afavorat la vida. Tu quan vas entrar, la Model estava tancada, ja? No. Encara funcionava. Jo vaig sortir del Model que encara funcionava. Encara funciona. Sí, vaig estar-hi 4 anys, fins al 21 d'octubre del... No sé, era un dilluns. 21 d'octubre del 2012. En el 2012 encara funcionava la Model. Fins al 2013-14 va estar funcionant, sí, sí, sí. Pensava que havies estat tancada. Que va, jo a tots els que venen ara els dic, mira, et poden tancar, et poden fer... Tu sortiràs amb sortit. A quina galeria vas estar? 2 anys a la 1, com a primerenc, 2 anys a la 3, per un expedient que vaig trencar un collidor. Ho explico en el llibre perquè em agafava per no explicar el que havia passat. No hi vas estar. A la segona galeria no hi vas estar. La segona galeria, quan hi vaig estar jo, era de treballadors, de gent que treballava, destins. Ah, no, era la sisena, a la meva època destinada. La sisena era la de càstig. I la cinquena. I la cinquena era la de càstig. Que després, quan vaig entrar jo, tornava a ser si aneu a la visita, que és molt recomanable. De 5 anys vaig estar jo a tancar per càstig. Sí, era de càstig, té doble entrada, doble reixa a l'entrada, i té les cracs a les portes perquè no sortien, i després van aprofitar aquesta 5a galeria, que és curta. Clar, la 5a i la segona són dels 6 braços, els dos que són perpendiculars, els dos verticals, són la gent que treballa, suposo que doncs no cal tanta gent com a les altres. Però bé, la qüestió de la 5a, ara, era, quan estava jo, era de gent que hi treballava, i a sota eren els ingressos, que estàs 3 dies incomunicat perquè ja eren incomunicats. Llavors no pots, no surt ni a dinar ni a sopar i te'l posaran allí perquè allí tens la porta aquesta corredera que ells l'obren, deixen el menjar al costat, el tanquen i queda el menjar al costat de la cel·la, dels interns. I quan acaben al revés, no? I ara si aneu a les visites guiades, hi ha algun error, i us explicaran que jo era per seguretat, potser sí en el seu moment, però després va ser això, no? Bueno, jo vaig escriure això de la Model, i bueno, va passar sense pena ni glòria, però bueno, més pena que glòria, perquè fins i tot una dona va escriure. El blog es va passar a dir anècdotes d'una presó que no es contarà cap conseller, perquè esclar, va coincidir l'època de la que ja entraven els consellers a la presó. Però jo vaig ser molt curós i a l'entrada sempre vaig voler separar de dir, escolta, cadascú té la seva història. Jo he llegit molta literatura després, sobretot d'aquesta gent, bàsicament, carcerària, dels que hi han estat, no noveles, no, sinó de consellers, del Romeva, del Forn, del Rull, el Rull fins i tot, vaig comprar el llibre, va dir, va, tot han vingut. I llavors jo dic, no, ells tenen la seva vida, és la meva, jo no pretenc ni fer ombra, ni explico la meva història, ni que ells expliquin la seva. Perquè, esclar, jo tinc un punt molt a favor meu, que és que ells van anar a Madrid, i jo no m'he hagut a Catalunya, que després fins i tot ho vaig trobar pitjor, perquè dius, mira, si t'han de maltractar, més val que siguin els de fora que no els d'aquí, perquè veig quina vergonya, no? Ens pot ser més masell, però bé, no sé, pot ser més masell, però és igual. I en canvi els altres tenen l'inconvenient que són... Ni te'n va fer que em piqui la brimo, que em piqui els espanyols. No, perquè l'Unió ve a ser tan feixista com els espanyols, sí, no és el mateix. Són catalans, eh? Però collo, els funcionaris de presó ens dius, hòstia, si vas a Madrid ja se s'entén que són... Però aquí són igual, jo que dius, bueno, els conegues d'allà, però són patètics, la major... Molts d'ells, és igual, el tant per cent. I després, una altra cosa, ells, en canvi, van anar a Madrid, ara això jo havia dit, van anar a Madrid, que és millor, però tenen l'avantatge que ells són presos polítics. Almenys coneguts. Jo m'hi considero pres de guerra per no entrar en política. Aquest llibre no és un llibre polític. Diguéssim que és memòries que fins i tot t'explicaria. Jo no volia explicar les memòries, però m'hi havies abocat. Perquè, bueno, acaba això,
va haver una dona que el que explicava, dic, jo sempre he volgut diferenciar, dic, jo no pretenc explicar el que és millor ni pitjor, jo explico la meva història. En canvi, ja va haver una dona, no entraria que me l'imagino, però és igual, diu, home, com t'atreveixes tu a explicar això? I hi ha gent política que està a la presó. Dic, escolti, però ells tenen el seu cas, jo tinc el meu, són complementaris, paral·lels, diferents, però no tenen res a veure. No res, escolta. La presó d'aquests senyors també va ser una mica de cachondeo. Aquests podien tenir mòbil, podien sortir del que volien, entraven quan els donava la gana, anaven a presentacions de llibre, anaven aquí, anaven allà... Déu-n'hi-do. M'agrada que facis això, perquè ara potser expliqui per què vaig acabar escrivint el llibre, perquè el llibre... És la veritat. Després dels blocs aquests que van passant ni sense pena ni glòria, va arribar un moment que va ser ja a l'octubre, a mitjans d'octubre del 2021. I ahir fotia 3 anys llargs, que havia sortit un any i mig de la presó, i van venir a habilitar el president Torra. Va ser, diguéssim, una mica la gota que va passar el got, no? Després coincideix que surten aquells dels que remen, els que tenen poc cervell, poc cervell i menys cervell. Els esquins. Sí, el passa a Sant Jordi, els països catalans, Sant Jordi, i això ja et posa cachondo, no? I després, quina altra cosa va ser la que em va... Ah, sí, home, va ser el 12 d'octubre. Dic, conyo, això hem de celebrar, perquè el 12 d'octubre sabeu tots que és una data que els catalans hem de celebrar, no? Que efectivament, Colom no, Colom ja tothom sap, ara fins i tot el, com es diu, el Cercle Català de Negocis? Sí. No, el Centre Català d'Història. El Centre Català d'Història. Institut de la Història, penso. No, el Centre Català d'Història. L'Institut de la Història porta molts anys demostrant fefaïntment tota la història de Colom i tot això, que sembla que no era tant com diuen de Gènova, que ens ho han demostrat. I ara, fins i tot, el Cercle Català de la Història, o el Centre Català d'Història, ho dic bé, ha escrit, ha afirmat que està recomanant que el segon viatge de Colom va ser des de Barcelona. Igual que el primer. Tots van ser des de Barcelona. El segon. Tots van ser des de Barcelona. Des de Pals, a la Girona. De Pals. Perquè Pals era territori ara, no podien sortir de Pals. No van sortir. I tu veus un gravat del port de Pals, d'aquella època. Era més important que el de Palamós, llavors. El port de Pals era l'important, el de Palamós no. I llavors tens un gravat en una biblioteca esbusconiana o a la Universitat de Wisconsin, que veus els vaixells, allà amb els mariners, amb la barretina... I els germans Pinson són de Pals, és una família portuguesa fincada a Pals. Això és història. Ja callo, ja no cal que us ho explicaré. No, no. Això no és una crítica, eh? No, no, explica. M'estalvies molt perquè jo això no ho sabia. Però sí, hi ha anat alguna presentació d'aquest del Jordi Virbeny i companyia, que es veu que surten amb la barretina i llavors el mateix gravat, el que està a la Biblioteca Nacional de l'Escorial o de l'Alcázar de Segovia, sense les banderes, sense la barretina, i ho veus Puerto de Pau. No sé si és Pau de la Frontera, molt bé. Pau està a baixa Huelva, és un port de pescadors molt petit que està allà a baixa Huelva. Doncs d'allí van sortir... I era territori ara, pel 1492, per tant... I els mariners eren estremets, que eren extremadament destres en el clima de la marina, perquè tenen uns rius molt bons i són uns dels cartògrafs i mariners, no? Bé, doncs el 12 d'octubre, què va passar? Bé, el 12 d'octubre sí, això ja se sap. Jo em referia al que tots els catalans hem de celebrar, el 12 d'octubre. Tu fils de la raça. Conyo, no, la independència de Guinea Equatorial. Ah, clar, home, és veritat. Home, per això dic que és un dia que ara em poso a escriure el llibre, no? És veritat. El Torra està molt bé, l'Ot està molt bé, però... I Fernando Pó. Perquè, no, és una via que a més, legal, pacífica i indolora. I ha seguit algun llibre dient que, bueno, hi ha moltes vies, que si la via bàltica, però la via bàltica em sembla que era una cadena humana com la via catalana. La via escocesa, la eslovena... I van haver-hi morts, la via bàltica. Ah, sí. No va ser de franc, van sortir sent morts. Sí, van haver tancs i tota la pesca. No, Déu-n'hi-do els russos. Russos i espanyols ho deia el que... No, els russos... No, en aquell llibre, clar, amb aquest tema, que són els més radicals en aquest sentit, diguéssim. Però llavors ja després la via irlandesa, la que era escocesa, però la irlandesa té bona pinta. Doncs per això va ser quan vaig començar a escriure el llibre, no? Amb l'agreujant, que era a finals d'octubre, i al febrer hi havia unes eleccions, en plena pandèmia, el 2022. Sí, que va sortir el Torra. Va sortir el Torra, efectivament. I jo vaig dir, home, em donarà una mica de temps, perquè jo, llavors, aleshores jo ja anava a sac contra Esquerra, no explicava encara tot el que després va explicar, però el dia que es van reunir allà al pàrquing de Mollet, i jo li va entrar a disposició, sembla que tenia mals de ventre, i es va quedar al seu poble, i li va anar, doncs, dic, home, aquests que s'han venut, aquests no poden sortir a guanyar, i vaig anar, el llibre era un pamflet, era contra Esquerra, i bueno, vaig arribar tard perquè no van, evidentment, per els jutges espanyols, els jutges o els polítics o que sigui, van decidir que era molt més important que Catalunya tingués un govern i no allargar-ho, que no poguessin haver passat la pandèmia. Evidentment,
no va anar a endarrerir les eleccions. I va sortir el Torra, que va ser obligat de comentar que aquell editor que havia parlat els 10 dies d'entrar a la presó, un cop vaig tenir la llista i el vaig trucar, que no havia ni parlat amb ell, però tenia moltes ganes d'explicar el que hi havia passat amb la història dels jutges, amb la història que m'hi havia portat, de fer el 12 homes sense pietat a la meva, perquè és que la pel·lícula aquella, si recordeu, bueno, passa un assassinat en una nit, a les 3 de la matinada, hi ha un testimoni que diu que ha sentit uns sorolls i resulta que passava un tren, i dius, hòstia, si passava un tren a les 3 de la matinada, el tren de mercaderies, doncs si ho has sentit res. Ah, i si passava un tren i a les 3 de la matinada, aquell que ho va veure, resulta que portava ulleres perquè tenia la marca aquí i no podia haver vist res. Doncs jo m'ho anava a explicar la història que va portar a la presó, perquè jo, per exemple, jo vaig fer la declaració en calent, que vaig trucar, ara explicaré em ficaré en un jardí, però ho explicaré perquè sou tots bona gent, molt bona. Doncs jo vaig trucar al 061. Aviat es trompolaran. Sí, no, ja 5 anys, però això no, ho puc explicar perquè fins i tot la llei és de... Explica, el coi, circunscrivense los hechos, que diu el castellà. Ah, sí, bueno, escolta, bueno... No te vayas por los cerros de Úbeda. Bueno, la qüestió és que la qüestió d'això venia a que l'editor aquest, sí. Jo el vaig veure que estava el Torra, dic, hòstia, aquest és l'editor del llibre del Torra. Però no, era advocat, l'editor era el Torra mateix. Però és igual, jo el vaig trucar amb la idea aquesta. També era editor del Torra, és veritat. Sí, i, però igual que tu ho fas aquí, de patxó, que posa ell feia allí de Partenet, no? Sí. L'advocat aquell va caure molt i sempre anava molt bé, però no era editor. Va, la qüestió és que vaig acabar explicant això, no vaig acabar explicant el llibre, perquè vaig explicar aquest altre, que 404 pàgines, bàsicament, bueno, 404 pàgines també té una explicació, jo soc matemàtic català, doncs havia d'acabar amb un número que picó. Eh? I acudits d'aquests lents, n'hi ha a Manta. Va. I aleshores s'ha fet molt gran, bàsicament diré, per dos motius. El llibre tot va aparellat, intento tenir una mica de gràcia, fins i tot faig creuament de parelles allà a la presó, aquest amb l'altre, amb aquesta FDP, a veure si surti el Jackie i Mr. Hyde. La qüestió és que jo tenia dues raons per explicar tot això, amb tantes pàgines. Una, que jo no tinc la sort de ser conseller, perdó, no tinc la desgràcia de ser conseller actualment de la Generalitat. No tenia la sort antigament, o que no hagués tingut la sort de ser conseller, perquè els que hi ha ara, perquè em perdonin, són uns nanogovernants que fan pena, dius, per tant, mira, anar parlant del Sergi Sol, per exemple, perquè el Sergi Sabrià parlava dels 1.200. Dels 1.200. Teus que de recada, tu. És que, no, és que de veritat, el teix aquí a la tele. Sabrià, per l'amor de Déu. Els que ho fan, bueno, tot prenen, és el mateix patró. 1.200, diu, és que com anem en contra la llei d'amnistia si hi ha 1.200 represaliats, que jo he parlat, jo no sé si he parlat de 1.200 represaliats, que amnistia, i les famílies pateixen tal i qual. Amnistia, si no n'hi haurà cap d'amnistia. Hòstia, però què amnistia? Ara no hi ha amnistia, però que amnistia? L'amnistia és per delinqüents. O és que estem reconeixent que va fer un delinqüent? Som delinqüents per anar-nos a manifestar. Amb el dret que tenim de l'inalienable, que per això la via guineana. La via guineana té l'avantatge que és per les colònies. Conyo, si comprem tot les més condicions nosaltres que qualsevol país africà de colònia, ens espolien, ens fan les lleis que volen, ens foten el president qui volen, ens tanquen qui volen, i fem una mena gestoria, que a sobre hi ha l'altre, com per això parlava el Sergi Sabrià, que és conseller, i dic jo quina pena si conseller actualment, que surt parlant, diu, hòstia, és que la Ayuso, quan surt, irradia una força que és com si entres a la discoteca i tota la pista se li posés de genolls. Hòstia, és necessita ser més ell. Hòstia, però... Doncs, clar, doncs això dic... Això ho va dir el Sergi Sabrià, el Sol, Sergi Sol. També va dir la Ayuso que la sequera que tenim a Catalunya és des que prohibit els toros. Aquesta és bona. Sí, sí. I es queda tan ample, senyor. I on s'has vist que una corrida d'oros porti uns bans, sí. Sequeres i aquestes... Es queda tan ample, senyor. I ho diu seriosament, eh? Doncs una de les raons és que jo, com no sóc un conseller, perquè jo, per exemple, ara parlo del conseller Rull, perquè parlo molt de llibre, perquè comença... Com que jo vaig, diguéssim, una mica documentar entre la literatura que vaig llegir i les pel·lícules i les sèries, va, jo veia el Crims, però vaig veure tots els capítols de la Cel·la Gentó que va fer el Rull, que va ser, diferents maneres, el llibre de tot, dos poemes, dos dies d'octubre i un poema, i, hòstia, i tu llegeixes i ell amb una frase et diu, no és el cas, no? Però és un exemple. Hi havia un testimoni que havia de venir a testificar a favor meu, i no va venir. I hòstia, tu no llegeixes i jo dius, hòstia, una putada, tu, el pobre conseller, un testimoni favorable, va tenir por, i no se li va presentar. I què em va passar a mi? Amb la segona topada em va voler ser el gos, i el fixit aquest, i se li va escapar amb un veí, perquè això era a casa de la meva mare, que no va veure tant en tant, i ens havíem creuat amb això, i d'aquí van venir les topades, les discussions, baralla i tot, i una vegada li va dir, sí, perquè era el gos, i després va veure Justin que, bueno, no, és que vaig tenir por i em vaig defensar per llençar el gos. Però el tio sabia, l'altre sabia que havia volgut llençar el gos.
I aquest home m'ho va dir, dic, doncs va, vine al judici, ets un testimoni clau. Diu, sí, sí, sí. I el dia abans del judici, doncs es presenta al despatx de l'advocat, diu, home, és que jo tinc molta feina, no puc venir, treballo, és que m'ha molt malament, home, però és que tot ara ets el pal de paller de la defensa, tot gira la teva declaració perquè tu ets neutral, no pots dir tal i qual. Bueno, però és que jo tinc família. No, però què em vols dir? No, que jo el puc veure, el senyor mestre més no hi viu, i no hi vindrà, i clar, i no, nosaltres... O sigui, tenia por, i no el vam cridar, perquè va anar també el judici, que no va caler. Va arribar aquí, bueno, però no el vam cridar. I després resulta que bueno, l'altre el declara innocent amb totes les condicions favorables, tot i les contradiccions, perquè hi ha contradiccions que en el llibre explico alguna, que són brutals, tant del segon judici, com, no, el primer judici com el segon. El segon és pel qual em van tancar a mi, no? I dius, és al·lucinant. Bueno, doncs això ho he d'explicar. Aquest home se'n va tornar a Galícia. Quan va acabar perquè el segon judici va venir. Però estava la mà caquejant tanta por que tot el que havia de dir ho deia més, en lloc de favorir-me, ho deia en contra. No, perquè el senyor mestre, jo no crec que li volia fer mal, no crec que fos tan valent, i potser, no ho sé, potser li va agafar... No, esclar, ella diu, bueno, però digues el que va passar, collons! La primera vegada mata, el que pagarà és el mateix. Difícil, perquè se'n va tornar a Galícia. El peles i pagues igualment. Ah, el registre, sí, ja està, no, sí. I fora feina. No, evidentment, bueno, jo he pagat més de quatre vegades més que el que ha pagat algú per un homicidi. Home, sí. Per això t'ho dic. Sí, però si arriba al revés, l'altre ni entra a la presó i no paga, eh? Això clar. Tu el que has de fer és això, el peles amb un contenidor i avall. Va, bueno, la qüestió és que aquest se'n va anar a Galícia, que era d'on... d'on era originàriament, se'n va tornar després del judici, quatre dies, no sé per què, diguéssim, se'n va tornar, no sé, pau vergonya, el que fos. I resulta, casualitats de la vida, que jo vaig, bueno, casualitats, al final serà la casualitat, no? Que l'últim company de cel que vaig tenir va ser un exlegionari espanyol. Dius, hòstia, tira, bueno, tot s'ha d'enfocar des del seu punt de vista correcte, perquè una cosa són les experiències, altres són les realitats. El millor company que he tingut, crec, no segur, en tota la meva estada, ha estat el exlegionari. També he de dir que va estar molt poc de temps, allà com a exlegionari, i em sembla que m'ha dit que feia de cuiner. Però ets exlegionari, espanyol. Bueno, el que ha d'estar en el model, la model era la rèstia. Jo tots els que conec ara, li dic, mira, el que deia, poden tancar, poden mudejar. Però res a veure amb el model. Ja no comencem ni pel menjar, que allò era un atemptat a la salut pública, no? Però ho deuen a terra encara? No, ni anaven amunt. Van venir un cassó alguna vegada a la cel·la, quan va haver una pandèmia o una vaga, una cosa. Les casseroles allà al mig del passis per terra... Això m'ho passava dos dies només, però el menjar, la carn de ioqui, que em deien, li deien carn de ioqui, perquè eren ossos de pes i pell. Però jo era exhumable, no vaig haver de menjar mai. Jo crec que m'hagués mort, mira que no tinc manies, però jo... I a mi sempre li agradava. Bueno, doncs, el model ja no ens trencaran. I almenys el menjar, la matèria primera no serà bona, però si tens la sort d'enganxar un que sàpiga cuinar, encara pots abriar-se 10.000 vegades millor, no hi havia color. A més, si dius a la model vaig coincidir amb dos, no amb un, amb dos, clar, abriar-nos érem dos, no podia coincidir amb dos, no més, no? Però la model, una vegada, bueno, a part d'una vegada vaig tenir 5 salafistes, entre moros, luterians i marroquins, que a vegades em buscaven el millor de cada casa, però no ho dic per ningú en concret, eh? Una altra vegada, dos exlegionaris que una vegada gairebé es van retar, que es van retar, que si això, i al final una mica més de fer un petó. Bueno, la qüestió, l'últim que vaig tenir jo, aquest exlegionari espanyol, era gallec. Molt bon home. Ara explicaré un parell d'anècdotes. No he explicat les més bèsties, però bueno, aquesta la puc explicar. Era tan bon, bueno, és que a més va ser de les tres persones que quan va pagar la declaració d'independència congelada, diguéssim, el delicte interruptus, doncs era dels tres... Exacte. El dia que estàvem allà... Diu Tomes Interruptus. Hòstia, va ser una experiència viure allà, perquè... Clar, jo estava en una externa lliure allà, els dos allà, i hi ha un burro de mi, fins i tot vaig dir, ara vaig ser cop una jornada com aquesta, hem d'estar mantenint-la, que me'n parlaré tota la vida, però és una altra història, no? I la gent passa per allà, i el Puigdemont, ese cuando salga, me lo cargo. Aquesta és el que va dir. Bueno, després va resultar que s'interromp, i això només ho seguien tres persones, les que portaven els auriculars. Dos eren catalans, i el tercer era l'exlegionari. I no va voler fer sac, quan puig a l'habitació la dic, hòstia, sort que només ho sabia ell, perquè quina vergonya, no m'hagués pogut amagar enlloc, no. I el tio m'ho va dir, ja saps el que ha passat, eh? Dic, no diré res. El tio era molt respectuós, i cada matí tenia una litúrgia, quan ens llevàvem a les notícies, parlaven de cert polític. No diré el nom, si algú ho va interpretar. Ara diré que aquest amic meu era de Sant Andreu de la Barca, per situar una mica, eh? I quan sortia aquell, hòstia, no sé què! Mira, jo, els independentistes, jo els respecto. No hi combrego, jo n'hi havia en contra, però tenia el dret a votar, a definir, i estic a favor de la democràcia. Un exlegionari, que era el millor company que he tingut. Ara, quan sortia a la tele aquell tio,
se li posava la mala llet a la cara, començava a cridar, li tenia un cara no sé què, una pita, no l'anomenava, diu, per què no és perquè sigui d'empresa, que és molt mala persona, perquè jo sé que el que ha fet amb un amic meu i això no té nom. Crec que hi ha la parpella amb aquest. Potser sí, no diguem més. I llavors, després entrava l'escalada. Si hi ha la verge de tant en tant, o xalou. Ja no dic res més. I llavors sortia les rimades. No sé com t'atacava jo, no? Hòstia, perquè bueno, jo puc atacar molt l'esquerra o qui sigui, però quan hi ha els hotels pel mig, els defenso a mort, evidentment. Llavors entrava les rimades, hòstia, la munta pollastres, no les enganyes o quantos. I li passava bé. I aquest era molt bon nano, ja dic, bueno, bon nano, fins i tot, em vaig acomiadar d'ell, i el dia que vaig marxar, no ens veiem acomiadar, vaig cridar a la cel·la, a la finestra, hòstia, que vegi molt bé, tal i qual. I aquest tornava a Galícia. Diu, jo quan marxi d'aquí, no vull tornar al poble, a Sant Andreu de la Barca, no vull trobar-ho amb ningú, perquè si seré marcat, tot allò, me n'oblido, i ja trucava a no sé què, i tenia, bueno, tenia un no sé què, un amic, i diu, va, que tu madre t'està esperant que surtis, va, jo tinc una amiga a Galícia, que fins i tot, va. I aleshores, esclar, l'exconseller, el bon Rull, perquè jo en el llibre, ara li he parlat d'ell, com podia parlar de qualsevol altre, però Rull, perquè va escriure allò de la cel·la 61, i aquí comento, molt surt en el llibre, però sempre li dic el bon Rull, a més un home feliç, que, sí, el considero bé, no és cap crítica que surti en el llibre, al contrari. És dels 3 o 4 que surten ben parats, bàsicament. Dels 200, és dels 3 o 4 que surten ben parats. I llavors, ell escriu en el llibre, pues, no és el cas, però és un testimoni va fallar. Jo què he de fer? Jo dic en el llibre un testimoni va fallar, i aquest llibre diu, bueno, pues, el mestre, que és aquest, un testimoni no es va presentar. I que, en canvi, jo li faig una mica de gràcia i dic, bueno, pues, un testimoni espanyol se'n va tornar a Galícia, igual que va fer un exercitari espanyol, deixant dona fins i tot. I miro que tingui una mica de gràcia, una mica d'humor, i clar, tot això són pàgines que s'afegeixen. I després que vaig patir, al seu llibre, aquella famosa síndrome de... la que pateixen els presos, collons. Estocolm. No, home, no, Estocolm, que tinc plans amb cana, jo no sé, jo que eres el Sergi Sol, no. No, la síndrome de Schindler, cony. La Schindler, que faig una conya, ho he inventat, tio. Que a la pel·lícula, la llista Schindler, diu, hòstia, he de salvar aquest, he d'explicar això, Ah, la llista Schindler. Bueno, he fet comèdia, bonament, i hi ha gent que se'm està dormint. Com és que no? No, però com és que ja avanço cap al final, que no pateix, ja. Això ho diu ell. No, que és veritat, la llista que és no és broma. No, és broma. No l'he patit mai, aquest Schindler. Jo tampoc, però passa, bueno, sí, perquè em vaig trobar això, dic, jo quan vaig decidir escriure el llibre, que va ser el 12 d'octubre, aquella època, ja m'havia comentat una advocada, la que vaig tenir advocada, que em deia, home, tu explicaries això, que té més morbo. Efectivament, si jo explico la història que m'hi ha portat, no m'ho ha ningú. Això no se m'obrarà, però té ganxo, té més morbo, no? Hòstia, com és la persona tal i qual. I per això explico moltes anècdotes, doncs com la llista de Schindler, bueno, i he acabat explicant les que he acabat, perquè només parlant de crims ja podia fer un capítol més o dos llibres més, no? No es preniu carajillos de colònia, vosaltres? Jo és que la col·la no m'ha de fer aquí. Home, perquè en aquella època a la model el seu era anar a la rutina a prendre carajillos de colònia. Hòstia, doncs ara m'has bastant fort d'això. No hi havia alcohol, podies carajillos de colònia. A colònia tal qual. Colònia era un cop, clar, colònia. Jo em fotia carajillos de colònia. I m'havien explicat que n'hi havia un que tenia un alambic i no sé quines històries, però bueno. Jo també, les famoses begudes a la poma, aixafada, els cubos, que encara hauràs trobat alguna. No, un opto d'un cubo per allà, encara vegem. Fèiem la poma aixafada, la cidra i això. Doncs sí, bueno, doncs així va ser com vaig acabar escrivint jo la història del llibre, perquè em vaig trobar el que comentava una mica, de dir, hòstia, la cel·la 61 aquesta, explica unes historietes, ara ho dic sincerament. Però aquesta cel·la no és de la model, perquè ella explica el Rull. És de Lledoners, potser. De Lledoners, és. Ah, sí, perquè no, la model ja no hi era quan van entrar. No. Ells van a Lledoners. Sí. Llavors aquesta és la gent dur, explica que entrevistava diversos personatges, no? Només explica dues pinzellades, perquè potser ja ho he fotut massa rotllo. I una és que el que explicava, vull dir, a mi em semblava interessants, però que ve dir, no li tenia més suc. I al canvi explico gent d'assassins i coses molt bèsties. I llavors que... El que la gent vol llegir, assassins i morbos. I baralles. Jo coneixia l'assassí de les 16, era molt bona persona, només que tenia les coses que anava matant bé, elles, mira. Hòstia, jo jugava a dòmino, primer, amb un que va... Però era molt bon tio, jo vaig anar pescats amb ell. Clar, jo jugava a dòmino, volia fer parella a mi amb un torreig, però resulta que era el violador de la Sagrera, o no sé què. Clar, tenia un fallo, que quan anava, sortia pel carrer i mira, violava, el matava. I és que jugava amunt, que va resultar ser, i em diu, t'ho content jo, i era oficial Sèrbia a la Guerra dels Balcans. Fantàstic, i em va donar un cos més aquest.
Bueno, però llavors estava a la cel·la 61, explicava historietes, que bueno, que tenia la seva raó de ser, es troba amb un que era cuiner, un que va entrar pocs dies, el més jove de tota la sèrie, i diu, és que un, no em mirava a la cara, diu, posa'm en més. Diu, cony, doncs, si vols més, tots al final de la cua i tot el que serveix per tu. I aquest era el gran problema, no? Clar, si li dius això, la gent es porta la sensació de que allí no passa res. I aquesta va ser una. I després m'he trobat amb amics que fins i tot m'han dit, bueno, però si teníeu, vivíeu bé, teníeu aire condicionat. Obria les finestres, no, que no n'hi havia. M'havia d'haver passat tanta calor. Jo amb el canvi climàtic, mira, que estem més al·lucinant, eh? Jo us dic, on hi ha bucim vel, els ratxos del Déu Rat, no tenien res a veure a les 6 de la tarda amb la calor de la model. El bucim vel, que és el model, no ve de res. Bueno, i llavors, i passa que, esclar, jo tinc dues persones que fins i tot m'han comentat, dic, ah, això, una era advocada, passa que les dues persones que sempre els convido, però no venen mai, són de Can Fanga, que jo també era de Can Fanga fins fa 4 dies, no? Passa que ara estic traslladat localment, no dic exiliat localment, perquè ja et dic, quan et volen botejar, et facilita la vida. Jo tota la vida havia viscut a Barcelona, jo era urbanita, no, d'aquí no mou ningú, jo soc fins a l'última gota del meu barri, clar. Ve un jutge, que és el que sempre he dit, no saben ni escriure, però poden decidir on pots viure. I no puc viure al mig jo perquè és a menys de 500 metres d'on van passar els fets. He hagut de traslladar, diguem, no de desfiliar. M'han facilitat la vida, és molt millor. I ara passa que canvia la vida. Diu, la presó era votada, conyo. Després dels 9 anys, 8 anys d'allunyament. D'exili. Jo poso, bueno, sí, daurat, exili daurat. Jo estic, no té res a veure amb altres exilis, estic fantàsticament bé. Quins també estan obdurats, els que estan a Suïssa han vingut de puta mare, amb 20 milions d'euros d'Espanya. Jo veig el curiós. A més venen i els perdonen. Sí, el que passa és que té servituds, clar, però altres és que tampoc no pots, però amb aquests 8 anys, exercir d'exercitari públic. També us ho dic, no era l'il·lusió de la meva vida. Bueno, doncs això de viure allí, que jo estic molt content i molt feliç, a mi va ser molt curiós perquè arribar, jo volia explicar, quan estava a la presó, vaig contactar amb una periodista de TV3, la que s'encarrega de la Madrid, no, queda lleig, no? Bueno, comença per Fat i acaba en Ima, el nom és igual. Doncs aquesta és la que s'encarrega dels casos d'assassinats, la crònica negra, no? I ella venia a veure, hòstia, és que amb un que havia matat a la seva dona, antigament, feia molts anys, i després amb el fill va tenir un accident. El fill va morir i ell justament va saltar i va sortir il·lès. Va anar a la presó, patatim patatam, surt de la presó, i mata a la seva nova dona i el cunyat. Collons, tu, aquest tio li va al rotllo. I llavors aquest, allí ho explicava, en el llibre, a la Brians, explicava la història i escrivia totes les memòries, tal i qual. I va escriure un llibre, diu, és que a mi ho deia, diu, és que a mi no em poden tancar a la presó perquè no hi ha cadàver. Va fer desobrir el cadàver, però diguéssim que no va ser prou llest com per no donar senyals. I llavors trucava amb el mòbil del cunyat, trucava a la policia dient, mira, no ens ha passat res, hem fotut al camp la meva germana, la dona de l'assassí, diguéssim, i ell, el cunyat, que era més discapacitat o una cosa d'aquestes, hem fotut al camp perquè no en sabem res, no ens manegeu més, amb el mòbil de l'altre, que va aparèixer a casa seva. Dius, home, clar. Llavors, la periodista aquesta anava a veure l'home aquest a la presó, i jo vaig contactar, vaig trucar a TV3, no sé qui, i jo estic aquí, que vull parlar amb ella del meu cas, no sé què. No em va venir a veure. Però és interessant, tu. Evidentment. I després resulta que ve el poble, els 4 dies, explica allí, diu, jo anava a entrevistar aquest home, l'assassí de la dona, els fills i tot això, que està pagat perquè al final el van condemnar, tot i és el primer condemnat sense quedar-me. Diu, hòstia, i el cas de Germain Puig, van morir 150 catalans allí, dic jo, mira, que vulgui matar 150 ho entenc, però que es vulgui suïcidar el pilot, és que això no ho va deixar, ho deia l'assassí, dic, més clar l'aigua. I ell em diu, ai, però és que tu no saps el que és el presó, si haguessis estat allí, dic, cony, m'ho dius tu, que vaig estar intentant parlar amb tu durant 4 anys i no vas venir, no vaig... Sí, ja, doncs me n'alegro que estiguis bé. Dic, jo me n'alegro que te n'alegris, no et fot. Bueno, la qüestió és que m'han servit de molt, el que passa que té servituds, esclar, la presó, de votar, però estàs bé. Jo estic molt bé, de casualitat, jo tinc molta sort. Jo ho explico i molt bé, tinc amics que no han sortit de casa per culpa del comissari docent, no, no és el comissari, és el cap docent, i altra gent d'allí, que són d'aquí, eh? No, ja no estic per la funcionari de presons de Madrid, tal i qual, que podria parlar molt els d'aquí. Aquest home, també l'home aquest, s'ha de dir que ha passat molt malament per les drogues, com que va entrar, a més van entrar. Era un tio que li van tancar la subvenció a casa seva i el tio per les drogues es va entrar a robar i anava a quedar descobert que el van enganxar. I aquest estava enganxat per les drogues, he sortit i entre una cosa i una altra, no surt de casa, molt bon amic meu. No m'enrotllaré gaire més, però bueno. La qüestió és que jo això ho explico, però per exemple avui he arribat pels pèls i tot i haver, perquè he vist
a Sant Pol, que per venir a Lleida, que has vingut a punts del dia, però esclar, no te'n fies de la refa, ja, ja sobre en vaga, i ja ben anava a dormir, bueno, una història. I l'única cosa que, bueno, he hagut d'explicar això... Expliques moltes anècdotes, potser que recuperar el llibre. Que recuperar el llibre, doncs... Millor que compri el llibre, que no l'expliqueu, doncs, perquè és un preu d'oferta, perquè sou molt bona gent, i per un preu de saldo, que no ho penso publicar, eh? Ara només els, bueno, els que vingueu a les presentacions, vaig amb aquest afegat, i esperé, perquè fins a l'abril no m'hi podria dedicar, i així també deixo que els mediàtics i aquests Brussel·les i això puguin fer la seva i després... Diguem que la novel·la és bastant més amena, eh? Ell parla, molt més, no és el seu parlar, però bueno, parla massa. Però la novel·la està molt ben escrita i té anècdotes molt bones, molt divertides. De tota la gent que ha conegut, perquè és un crac, aquest home, coneixent gent allà dintre. Però... De crims, així, de la sèrie Crims, bueno, i de crims criminals, no sé quan s'hi ha dormit, i a la sèrie ha dormit. I, bueno, fa'm sobreviure. Alguna cosa més? No, espera que algú llenci que dispari. Ah, bueno, és algo que es diu sempre, que si algú vol fer-me una pregunta o sí, sí. Això... Si us interessa alguna cosa, si no, ja... Jo comprometo a respondre a totes les preguntes pertinents. Les impertinents em reservo la resposta. Jo ja n'heixo la primera per tancar el foc. Allà a la model, que jo hi era, llavors hi havia els menors, estaven bastant junts a nosaltres, ara ja no. Però els primerizos els feien servir de prostitutes. Encara hi havia el prostíbul? No, el que passa que... No, ha canviat. I em parlo d'èpoques pretèries, perquè he dit això i sabut, i no la meva versió, sinó que vull donar veu a testimonis que són molt més fidedignes, molt més respectats, coneguts que el servidor, no? Home, jo parlo de sexe. Si algú vol fer-me una pregunta de... Parla, un dia hauré de fer una juguesca. Toques aquest tema, toques l'altre, a veure si m'enganxeu. Jo, al final m'enganxaria a uns quants, no? Però també es parla de sexe, se'n parla. D'aquella manera. Jo t'estic dient prostíbul, prostíbul, eh? Amb xulletes i tot, que tenien dos o tres tios, no s'enviaven, si no, sóc de bastó, vull dir... I d'aquest sexe hi ha hagut, hi havia... I les drogues, a veure, quan he comentat, gent que ha passat drogues allí, bueno, drogues o el que hi hagués allí, i de resultats finals, en parlo d'autèntiques desgràcies que han passat. Interessava la presó, quan hi havia el director Camacho a la model, ho deia, i que quan estava més tranquil amb els presos a la model, era quan hi havia l'heroïna, perquè així tots estaven picats i quedava tranquil a la presó. La droga a la presó, hi havia un negoci de droga a la presó, si es comprava, es venia i... Sí, bé. Ara ben servat et venia, però sí. No, això és igual. Casos no van ser bé, però que al sortir... Bona pregunta més del públic o què? Va, adéu. Jo voldria... Potser no és una pregunta, és un raonament que estic fent gairebé tota l'estona. A mi el que em toca primer que hagi estat tants anys a la presó i sense haver fet el que se li imputa i que ho expliqui sense revenge, sense... No! Perquè es nota, de dir m'ha passat, ha estat així. I ho relaciono també, clar, jo encara no he llegit el llibre, però ho relaciono molt amb la de la pàtria. A mi hi ha hagut més de dos i més de tres poesies que m'han fet venir llàgrimes als ulls. I jo soc poeta. Perquè... I llavors, bé, ostres, després del que has passat i després tots dos, i a cadascú la seva història, quin esforç mental, psicològic, s'ha de fer per no tenir aquest odi a dintre, perquè el odi no es pot dir. No serveix de res. Una cosa, exacte, una cosa és convicció i l'altra cosa és odi. Això és el que jo voldria que... Mira, ara explicaré una conclusió, a l'altre llibre n'hi ha quatre de conclusions. La primera la puc explicar, que de fet ja la sabria abans de començar el llibre, les altres, abans d'entrar al presó, les altres tres, em vaig haver de tirar 9 anys al presó i per això no em permetreu que no us avanci, que feu l'esforç almenys d'allí una estona, per les tres conclusions finals. La primera sí que és la que us la dic. Per què he escrit el llibre? Molta gent, els que comentava, aquests que em deien, hòstia, si la presó s'està també, què és això del pres de guerra? Home, li hagués pogut titular Història d'un segrest. Aquí els puristes i els juristes diuen, no, un segrest, ha de haver... Bé, i una cosa és que el cop t'ho quedarà, llavors t'ho posarà. Història del segrest no té ni enganxo. I a més, en el llibre explico per què poso pres de guerra. No diguéssim que l'he empunyat jo, però em sembla que és molt encertada, per veure a les últimes conclusions per què arribo en aquest títol. Sí, i les tres conclusions finals són molt bèsties. La primera és per què vaig escriure el llibre. Què em va motivar? Jo ja dic, jo volia explicar el que em va portar a la presó, no les anècdotes, que era un tema secundari
que t'has d'assumir, perquè sí, nosaltres potser, com que tenim la força, diguéssim, de dir, jo tinc la raó, estic convençut del que faig, i doncs, ho accepto com un van al PAC, no? Com una part inherent al ser independentista, terrorista, que et diuen radical, perquè clar, de 5 anys fins a lesions, 5 de 10 és intent d'homicidi, 10 a 15 homicidi, de 15 a 20 no hem assassinat, segon grau, de... després ho passa amb un forro. I de 20 a 25 amb doble agreujant, i després 30 en casos excepcionals, si mates un rei, si mates un governant que visita, o si ets independentista català, ai no, perdó, si ets terrorista, no? O casos d'extrema alarma social. Llavors, per què vaig dir que la gent diu, home, és molt bé, això de les qüestions de la guerra, no sé què, la gent s'esperarà. Dic, jo per què he dit el llibre? Jo com no vaig decidir per parlar amb l'advocat d'escriure el llibre, vaig pensar, hòstia, i ara què explico jo? Com explico aquest? Vaig pensar, sí, se m'ha oblidat, jo no me'n recordo. Després escarbar la memòria, hòstia, però si ho tinc 4 pàgines, no m'hagués pogut sortir 2.000. Igual que en el bloc dels jutgers, jo anava a sac. I dic, que m'hagués pogut esplet. I hòstia, i m'han sortit coses, doncs potser sí que puc escriure un llibre. Però de vegada vaig acabar. La conclusió és que tu escrius el llibre, que escrivint el llibre també indirectament et treus les frustracions, et treus l'odi, no. I l'odi l'escrius. Sí. I a tu et fa més tranquil. Però no era tant l'odi, sinó que jo no tenia influència, o com es diu, ambicions literàries. El que passa que un cop hi he entrat, sí que m'he mirat, això comentava, dic, tot va per allà. Igual faig una frase a la pàgina 25 i a la 320 la mateixa frase corrobora l'altra o acaba de complementar-la. Però jo perquè he escrit el llibre, perquè molta gent diu, i què et va motivar? Dic, conyo, la independència. Això és atacar Espanya. Jo, això és un atac, a la mesura que he pogut. Inicialment era un atac esquerre, com van venir els altres. Ara vaig directament a la independència, com hem d'aconseguir? Que si la veia guineana, etc. I això li explico les conclusions finals, s'ha d'arribar allí. Perquè escriure és un exercici de procés mental. Escriure hi ha d'haver una maduració. Per resumir-te una miqueta, ahir t'he fotut un pròleg superllarg. Jo t'ho resumeixo molt fàcilment. Quan vaig entrar al penal d'extermini de Segòvia, vaig d'acord amb una depressió profunda, brutal, total. De tal manera que ni em dutxava, ni em vestia, ni m'aixecava del llit. Ni m'afaitava, ni res. I van ser els presos de l'ERAP, de l'Exèrcit Revolucionari dels Treballadors, que són els presos de la SEAT, que hi venen llavors anarquistes, molt bona gent, que em van venir a buscar el xavor i em va dir, Freddy, t'has d'aixecar, t'has de dutxar, t'has de canviar de roba i el diumenge poses una altra roba més neta i t'has de netejar. I diu, per què? Si estic a la presó, a més amb un penal que hi havia 14 recomptes cada dia, no? Per això li han d'extermini, perquè 14 recomptes cada dia, un cada hora vol dir que no et deixen dormir. Durant tot l'any. Què feies? Et deixaves caure? Si et deixaves caure estàs perdut. Estàs perdut. Doncs per no deixar-te caure, el que feies era això. T'aixecaves, jo escrivia llavors poesia, el meu primer llibre, que és el Poemes de presó, el vaig escriure a dins de la presó, a Segòvia, el trec d'allà, m'aixecava, em netejava, sortia d'això, el diumenge em canviava de roba perquè era diumenge i era molt bo pel cap, tenir dilluns, dimarts, dimecres, dilluns, divendres, dissabte i diumenge. I a partir d'aquí pots anar, és una miqueta, perquè si de causa amb tu mateix, amb el que m'ha passat, i vius de l'odi, aquest fill, no te vas fotre el mateix, t'estàs conconvint a tu mateix. Una altra cosa és que aquest senyor, quan se'l trobi pel carrer, vol li fotre una panyissa. Això és una altra història. No ens volen trobar ni l'altre ni jo. Exacte. Però si tu vius pensant en l'odi de... no vius. Llavors, millor viure, ja veurem el que faràs. Però viure, la vida és viure. I em pots donar conclusions. Mira, ell ha tret un llibre i ha tret quantitat d'aventures a dins de la presó. I ha conegut un munt de gent increïble de conèixer. Mira, dos anarquistes, tu que has comentat, els dos que han estat més temps a la presó, l'estat. I no vull acabar explicant com va acabar, perquè el llibre és molt lamentable, però és molt trist. Jo sempre amb la reticència de dir, en el meu cas, jo no soc un personatge important. Doncs jo m'he trobat. Tothom és important, home. Ara, però refresco, cony, el Rull, és que un llibre li compraran 200.000 persones. El Rull és un senyor que tota la vida ha sigut un polític d'edat, i es pensa que és algú, i va per la vida de 20... I m'ha excitat un llibre perquè explica la Sala i Gentau, i explica unes anècdotes, i tota aquesta colla que han sortit de la presó no és que tu un llibre, perquè han d'anar a escriure, perquè es pensen que són algú i... I llavors jo veia els programes i me'ls mirava i dic, sí, aquell nano que el menjava li van dir, no, només menjava. Bueno, i què? I he vist baralles, van baralles, no diu, tot el mestre, he vist dues baralles. Jo baralles he vist al pati, a les biblioteques, al menjador, de tots colors, de fer riure, de més grosses, més bèsties, de salvatjades, he vist moltes. Llavors veus això i dius, hòstia, doncs no és la sensació que ens poden portar la gent. Per bé o per mal, jo explico el que he vist. No vol dir que sigui tot un desastre, ni molt menys, al contrari. Jo, diguéssim, m'he sortit molt content i molt afortit. I després,
hi ha una altra cosa, no és, per exemple, la cel·la 211 a la pel·lícula, això està en llum, diguéssim, hi ha una graduació, no? Però jo veia allò, aquella sèrie, pensant, el que em deien aquests dos amics no han vingut, que jo volia tenir un debat amb ells, ja que tenim piscina. Jo a la piscina no m'hi banyava, perquè és el moment que si un va a la cama de la lluna bria... Piscina i tot, per això... Bueno, piscina dels 5 anys que vas estar briats, els 5 estius, em sembla que oberta bastant dos. I què, t'has de fotre aquí, d'un costat a l'altre i sortir. I vies a saber com aquí s'ha dutxat. L'única piscina que vaig veure allò va ser aquella banyera bruta que tenen a la Via Laietana abans de ciutadans. Ja dic que el meu és un altre món, és un altre segle, però no és història. Sí, no, és... Oh, bueno. I de la cel·la 111, que em va motivar per ser la gent, perquè la gent pot notar una sensació de colló, que potser és que ara m'estan putejant més, perquè ara no puc. Vas dur algun motiu de dintre, algun plante o no, tu? No. Vax, però no nostres, no. Però després, dic del cel aquest, del capítol aquest, hi havia una persona... Jo no parlaria de les persones que van sortir allà, perquè són estudiants. I en canvi sí que n'hi va haver un que parlo en el llibre, però no de la seva vida al presó, sinó de la seva vida fora, perquè era un colombià, que a més va ser molt ruc, perquè van venir uns d'un càrtel a enxampar el seu cap i veure que se l'emportaven, i diu, ei, què aneu d'excursió? Se'l van emportar ell també, però per burro. Pensava que anaven a fer un pic. Llavors, ell el van deixar amb el seu cap, el van cremar, i ell va ser el que va reconèixer el seu cap per les arrels. El van cremar. Sí, però això era la seva vida fora del presó. Per la cua. Llavors, fora de la presó sí que tenia històries a explicar. I ell havia escrit dos llibres, com el Neruda, com fes el que he viscut i com fes el que he estimat, com el Neruda. I no escrivia el Neruda. En canvi, vaig estar molt de temps amb ell, a la mateixa cel·la. I sí que hi ha anècdotes, però no anècdotes de la presó. Home, sí, ell un dia... Bueno, no explicaré dues ràpides, no escriu el primer llibre. Un dia va venir, que havia robat... Anava a tallers, perquè hi havia gent que anava a tallers, tenien els empebrots a sobre, anava a treballar allí. I anava a una feina i se'm portà... Va veure que havien deixat no sé quants... brides, i se'n va quedar una i les va retornar. Diu, mira, algú l'havia deixat aquí, que no se les volgués, i se'n va robar una. Perquè li van enganxar i el van expedientar. Diu, tots burro, clar. Home, però si els dies el van de 500, però tu n'has robat una, no? Imagina't aquest tio que havia d'explicar. I un dia em ve a la cel·la, diu, hòstia, avui he sabut que el català Nadal quiere dir Navidad. Quan veia el Nadal li diré, hola, Navidad. I ja veus tot les històries d'aquest tio, no? I mira, l'única cosa que m'ha cridat una mica l'atenció va ser el capítol, el primer capítol, que és l'únic que diguéssim, hòstia, alguna cosa explicàveu de dir, un tio que és 21 anys a la presó, però perquè havia matat un altre, comencem per aquí. I sabeu que em va cridar l'atenció d'aquest tio, de l'entrevista, que passava a 150 quilos. Jo em vaig guanyar 20 quilos, tu, a la presó. Vaig entrar amb 60 i vaig arribar a gairebé 90. I la gent era infame. Hi ha gent que passarà. La conclusió que crec jo és que la presó aquesta que has passat tu dels anys 2000, que vam passar nosaltres, és no t'ha de veure. Res, dic, És que jo flipo perquè expliques, és que la vaia està trucant, vamos, jo, o no em van deixar tenir un ordinador, és que a mi no em van deixar, bueno, un ordinador, ni telèfon, ni una trucada, ni absolutament res, però feia si tenies el loro que deien que era la ràdio, ràdio de pila, i punto, i no hi havia res més aquí, hòstia, i com a molt podies anar a la biblioteca que et donava un llibre per poder llegir alguna cosa, i et deixaven entrar llibres de fora, mirat primer, però... I les vanguardies que havien presó, jo és que no la reconec, dic, això no és una presó. I la model existeix, o sigui... Jo havia passat motins a dins de la model amb tios apunyalats amb ferros i de certa terra estel, van palar un tio davant meu només perquè un tòtem, un còmic, no li va deixar un. Me lo deja? No, pues toma, clar. Home, m'he anat mal. Vull dir, per això et dic, això és interessant el teu llibre, però a mi m'ha servit per fer contrapès del que tu has viscut durant aquests 10 anys amb el que vam viure nosaltres fa 30 anys, no? I realment la història és una altra pel·lícula, no té res a veure. La presó que vam passar a nosaltres, els companys nostres, amb el que hem passat ell, tot i ser en presó, tot i estar tancats, que ja és una tortura en si mateix, però no té res a veure amb el que nosaltres vam passar. Vam estar aïllats, jo no em sortia, vamos, darrer tercer grau, volia dir tercer grau, i d'allà no surts, és que no surts, i d'allà a mi em va passar la cinquena galeria per càstig, em van apallissar allà dintre el funcionari. Vull dir, una bona apallissa et deixen a terra, i no podia seure, 24 hores d'aquest. Hi havia, i el que veig jo aquí, dius, hòstia, aquí... 9 anys,
L'únic que jo li perdoni ni... Es puc estar molt... molt no, a mi per això, eh? No els agrairé pas. Les anècdotes més o menys de la vida dels presos, igual, és més o menys. No, però no, no. Perquè, a veure, jo he conegut el Vaquilla, he conegut el Lolo, el Torreta, el Vaquilla, aquesta gent. Sí, el Vaquilla li entès que era un cagat i que... Bueno, era un bon nano. Li va passar, no us diré, li va passar una mica amb aquell colombià, que les va fotre més anys de presó a sobre que el que realment ell va fer, ell no va fer tanta cosa, va robar un parell de cotxes i es va punxar dos... No va venir en atracament, l'enganxaven per burro. Es va tirar 20 anys de presó per burro, però quan no la va sortir no la van enganxar. Però vull dir, les històries són iguales que les que explica el llibre. El que sí que m'ha cridat d'aquest llibre és com viuen, perquè això és molt interessant, com ell explica la seva història d'ara, com es viu ara dins d'una presó? I això m'interessava, no? I de debò dic que la vostra vivència de presó, fins i tot els funcionaris, no tenen res a veure. Els nostres eren feixistes. Però feixistes vull dir feixistes, de Branco. I quan teníem algun demòcrata, que eren uns fills de Puig, igual que els altres, però com que venien que eren del PSOE, em semblava que estaves una mica millor, però... És interessant, el llibre aquest. És interessant. Jo us el recomano, que el compreu, que li compreu el llibre i que us el llegiu. Perquè és interessant. Ell s'aplica i explica i comença amb una altra, però això ho té molt... Aquí està molt més ordenat, eh? Això és matemàtica. Ell t'explica anècdotes anàrquicament, eh? Però el llibre el té ben ordenat matemàticament. I val la pena comprar-li el llibre, llegir-ho, i és divertit. A més que hi ha coses divertides, vull dir. Hi ha històries que no tenen res que veure. No, clar que no. Sinó amb divertimento, eh? Això, amb la predisposició de dir, ho vaig a passar bé, tot i saber el que és. Perquè jo potser no em dic, potser m'ha passat bé, però no els hi perdono ni oblido que no vaig. Ja, jo deia en Peret, és preferible veure el que llorar, no? Així la vida va ser. Molt bé. Diguis. Una pregunta. Digue'm. Jo no he entès absolutament res del que has dit. Sembla perquè tu ets de Ponent, jo sóc passat. Suposo que serà el cement, perquè com fem el llibre així... Home, gent de terra ferma, gent ferma. Escolta, no ho entenc res. Que el punt i val, tranquil. Això és passant. Si està la crítica, hi ha alguna cosa... Has comentat dos cosetes. Un és del tema de l'amnistia, és dir, clar, perquè hi hagi l'amnistia, és un reconeixement de culpa de demanar l'amnistia, perquè clar, com si la demanés per alguna cosa. I evidentment, probablement, els més interessants en què s'amnistien són els jutges, els policies, els que van fer el que van fer, perquè la gent està recausat i tot això. Però el que et volia preguntar és el següent. Has dit també que qualsevol persona pot agafar, per qualsevol cosa la podem fotre a la presó amb les lleis, o com fan anar les lleis ara en aquest moment. La pregunta és, com te prepares? Tenint el convenciment que has fet el que havies de fer. Ser català no és prou suficient, però és necessari. I d'haver estat català no és tan poc. I Déu-n'hi-do, ja et dic, els anys, l'allunyament, totes les altres històries, per ser català, dius, hòstia, com et prepares? Doncs mira, i si ens atropellen al carrer, com et prepares? No, si és a l'altre presó, clar, té el sentit, jo tota la gent que he conegut, i jo sempre els he volgut pintar bé, no? De dir, tranquil, tu tens la raó i això és el que et dona una força. Tu estàs per sobre de tota aquesta gentussa. No és el mateix un delinqüent comú, un delinqüent per un robatori, que un delinqüent que ha agafat perquè estava manifestant-se i diuen que li va trencar una ungla amb un policia. No té res a veure. Però hi ha un moment, quan et despulles davant del mirall, quan et despulles davant de la finestra, en reixes i veus la lluna i dius, què collons foto jo aquí dintre i per què? I sobretot també, amb ara, quan dius, per què m'he tirat tants anys de presó i per què he mort tants companys que s'han mort, per veure tota aquesta colla de traïdors que ens han venut miserablement per un plat de llenties i la nena que baixa de Suïssa i la perdona i l'altra que s'han ballat mig millor i dius, jo m'he tirat d'aquesta merda, no tinc un puto duro, estic arruïnat per aquesta colla de cabrons. Sí que ho tens. O sigui, et prepares, però també dins, tens el rau a dintre i dius, la mare que us va venir. Això és... La lluita continua, per això estic amb ell. Hem d'arribar a la independència, no la podem deixar aquí. Ja que hem arribat fins aquí, collons, acabem la feina, no? Si no deixem a mitja. Però el rau aquest, clar que hi és. Clar que hi és. És que no seríem humans si no hi fos. Si no hi hagués aquest rau, no seríem humans. Com te prepares? No ho sé. Com ens preparaven quan es torturaven? A mi ja m'ho havien dit. Quan caiguis a la Violeta, et fotran això, i t'ho explicaven. Tortures, com has de respondre. Però quan t'hi trobes,
ja respons allà vora, encara que m'haguessin entès. I ho van explicar molt bé companys que n'hi ha, i que ho explicava molt bé, i aquí a la sala n'hi ha algú que sap molt bé com havien preparat i com es van preparar. Però fins que no t'hi trobes, que et fotin d'hòsties, que et fotin la barra per al mig, que et torturin, cada cosa és diferent. Mira, em sembla que va ser el Tintín, el Pérez Pérez, que va fotre per la finestra dalt a baix. No va ser el Josep Llit? Doncs qui va ser el que va fotre la finestra? Tu? O tu, imagina. M'ho van comentar els polis, però ja vas veure com el companyero que s'ha de tirar per la ventana. I t'ho deien així. Com et prepares? Doncs pues mira, ell té aquesta sortida i jo vaig tenir una altra pensant. Jo què sé, no? Jo em vaig fotre a cantar els segadors en veu, cridant a tots els dies, es posaven nerviosos. Cállate, hijo puta, cállate. I jo cridava bé. Bueno, és que cada cop reacciona com reacciona. No hi ha preparació. No hi ha preparació, l'has de trobar tu, t'hi has de trobar. Com reacciones ara al carrer si et trobes amb una baralla, amb un atracament, per molt que ho vegis a les pel·lícules, per molt que t'ho expliquin, t'hi has de trobar. Tot i sabem que el que estem fent, i fins i tot ara, tots podem anar a parar dintre la presó, tots. Tu vas a una manifestació dels pagesos, precisament que havia invitat un munt de tractors com a Jala, que va dir, bueno, però si els hi passa pel nas amb un d'aquest de brima d'agafar-te per l'altre perquè diu que li has tirat un totxo pel cap sent mentida, ja t'ha fotut. Ja t'ha detingut, ja et siguis home, dona, nen petit, gran, jove, és igual. Si els hi passa pel nas o si inventa l'operació, Judas és un invent. És un puto invent de la Guàrdia Civil que se l'ha tret de la barretina i ha començat a posar imaginació, i aquests nanos a casa seva donant-li el menjar al seu fill petit, doncs 20 anys de presó, els hi ha fotut, ja està. Vull dir, estan així, amb això, i el més cru és que la gent de la Generalitat els ha deixat de banda. No se'n preocupen d'ells, ni d'ells, com vaig dir l'altra vegada, ni d'ells, de Pablo Hasél, ni del Joel, ni d'aquesta gent. Però com et prepares davant d'això? Suposo, jo crec, vull dir, li prego una mica per al menys, jo crec que la millor preparació és la lluita. Com diuen, és la lluita, és continuar la lluita fins al final. No m'heu tombat. Si tot això m'ho feu per rebentar-me el meu esprit, per trencar-me el nervi, no ho heu aconseguit, per tant lluito. I si continuo lluitant, jo crec que els hi venço. És la forma de vèncer, continuar lluitant. No m'heu venço. M'ho feu per parar? No rendis, vaja. Jo continuo. És això. Totalment d'acord amb mi. I a la resta també, però no tant. Jo no estic d'acord amb tu que critiquis els russos. No. Ja ho sé, perquè t'he llegit moltes vegades. I alguna menció, dic, jo no vull tocar altres temes, però... He criticat una frase que van dir de petit, diu que són els dos extrems. A Europa, els dos extrems, el més bèstia, no? Però no, aquí no defenso ni atac a ningú. Bueno, compreu el llibre d'aquest xulo. És un moment de salto. Digui's el preu que no l'estim. Públicament es pot dir 15 euros. Públicament, home, ho has de dir públicament, si no la gent no sap. Perquè això és un registre, igual corre, i jo de la xarxa. Que després no serà 15 euros, després puja, eh? Quan el publiqui a l'estiu, o abans, bueno, jo calculo que per l'estiu, per Sant Joan, jo què sé, aprofitant aquesta l'Ariada dels Països. Aquesta promoció, diguem-ne, ara. Tens en promoció, la presentació no estàs per la promoció del llibre i que no es troba... No està a la venda, ni molt menys això. Fins a l'estiu. Molt bé, aneu, compreu el llibre en promoció que està promocionat. Falta molt l'estiu, eh? Dos mesos? Quatre mesos? Per vosaltres mateixos. Jo, si no hi ha cap més pregunta, després de la pallissa que... Si hi ha alguna pregunta, jo se la passo, eh?